plaer rebre, rebre así el plató de la Fira de Llibre de València a Carles Cano i més en aquesta ocasió que ens porta un llibre preciós que es diu Mi tío i el misteri de la caracola. Hola, Carles. hola, què tal? Soy. Eh, quin llibre més bonic, quina història més bonica. Conta-la, a veure, què, què li passa a Gabriel i, al seu tio Miguel. Pues, eh, el que li passa és que és, és un nano que ha nascut sort, i aleshores, el seu oncle, que és un narrador oral, la primera cosa que fa, només s'assabenta que el seu nebot ha nascut sord, és anar a aprendre la llengua de signes, perquè no vol que el seu nebot se perdi ni una de les botxes històries que ell hi conta. I aleshores, eh, la història comença, diríem, el narrador és el nano, el nano quan ja té 6, 7, 8, 9 anys, i aleshores està comptant els regals que li fa quan té el seu aniversari, a partir d'això, de 6, 7 anys. No? Aleshores, la història és que eh, li fa uns regals molt especials, li regala una brúixola, però és una brúixola màgica que a les 12 i 7, i el, el nano diu, Ei, eh, eh, a les 12 i 7? Sí, sí, no, a mi també m'ha de sorprendre, no és a les 12, sí. Els dies de lluna nova es torna boja i marca el, el camí de les illes meravelloses, no? I quines són aquestes illes? Ma, mira, doncs pues, n'hi ha una que és la, la illa de la felicitat i la tristesa. N'hi ha dos fons, una de, de pedra i una d'or. Si, tu de quina veuries? Doncs eh, pues, jo de la de pedra. Series feliç durant un any. Aleshores li va contant que eh, cada un d'ells regals que li fa durant eh, el, el, el seu aniversari porta una història, que és el més fantàstic d'aquesta de, de, història. I l'últim de tots és un caragol de mar que, eh, clar, a un nano sort, quan ell li el fica l'oncle, el, el, els pares eh, s'enfaden, se ¿no? però diu ei, no saps què és sort? Ei, hey. Que hi, I aleshores l'oncle li conta amb les mans totes les coses que mm. hi ha en eh, aquest no? Que totes estes històries que estàs contant, eh, eh, l'oncle eh, les conta amb, amb les mans. Amb llengua de signes. Clar, clar, amb, el llengua, amb llengua de signes. I el nano també, eh, les, eh, que això és una cosa que em vaig empenyar molt en, en, en recordar, eh, perquè sí que m'havia oblidat una miqueta. Havia dit al principi que, que el nano era sort i tal, però després no es veia, no? I va dir, hòstia, és veritat que no es veu, no? S'ha de veure que no, que, que al llarg del conte que el nano és, és, és uh -huh. sort, no? I aleshores és una història de, de, de superació, de tendresa, d'amor, de... de... Uh -huh. És, és una història... Molt, estic molt content. Uh -huh. A més, va néixer d'una forma molt, molt curiosa, perquè ha anat creixent eh, sense trencar-se, no? Que és, a vegades també el difícil. Uh -huh. I com va néixer esta, esta idea? Perquè ser... mos, ens ho has deixat ahir, de, volem saber com Mira, va Mira, néixer esta història. Va néixer d'una forma molt curiosa, perquè un, un eh, editor molt xicotet de, de, de Tarragona eh, va tindre una idea boja, que és cridar a 40 eh, autors, sobretot 38 catalans i dos valencians, per a fer un llibre de literatura infantil sense il·lustracions. És a dir, i eh, teníem com a molt 400 paraules i la eh, l'única condició és que havia de ser d'un sentit. Jo vaig fer la, la, el, el primer germen d'aquesta història, però queda tan xula que mmm, dic, hosti, és, és una bala d'or, no? Per Es eh, vas fer una altra cosa, eh? El que no volia era, eh, per a deixar-los penjats i es vas fer una poesia molt bonica, també, d'un caragol de mar i una poesia endivinalla però jo tinc una sèrie, tu, tu la coneixes, que és papà, mamà, abuelo i abuela, i esta entrava perfectament en tio. I aleshores la vaig proposar a la meva la editorial en què treballa, a Naya, i els va agradar molt la història, però no per a aquesta col·lecció. Que era. I aleshores em digueren per què no la eh, estires una miqueta més, no la un poc més i la publiquem en, en Duende Verde. No? Mm. I vas dir, vale, va, i la vaig ampliar de, de dos pàgines que ocupava, de dos fulls, mm -hmm. fins a 12. Però encara l'editora freelance me va a cridar i em deia, Carles, és que encara se mos queda massa curta i tant no l'ampliaries. Vinga, va. I sense que se trenca perquè això és molt important. Sí. O sigui, sea, que, que tinga... Sí, eh, eh, en... o sea, el que veiem al llibre, bueno, no és es que estigui estirada, no, no, no és es que tot el que n'hi ha... És necessari. És necessari. <laughs> Clar, és necessari. Perquè en, en la primera versió jo simplement parlava de regals que li havia fet al xiquet, però només contava la història del caragol de mar. Mm. I en este cas eh, sí que conté la història de cada un dels regals, de la bruixola, del del mapa del tresor, de la ullera de llarga vista i del de caragol de mar. També. Eh, recordem l'edat a partir de la qual els xiquetes i xiquets poden llegir el llibre, és a partir de... A partir de 6-7 anys. De sis, anys. Jo, jo, crec que és un llibre molt xulo per a primer, segon de primària, tercer, inclús. Mm. I, I, un poquet poc tant es poden llegir. Les I també es pare. Sí, sí, de fet, mira, la meva neboda, eh, que té una, una xiqueta de, de 3 anys, eh, diu, tio, no te pots imaginar, o sea, me, me toca llegir-li cada dia eh, el, este, esta, o sea, té tots estos de mi papà, mamà, abuelo i abuela, però eh, li el, el este pero, li encanta, jo no sé si entendrà alguna o no ho entendrà, però això és es el que li ara cada nit. Doncs amb la història de Gabriel i el seu oncle Miguel, eh, ho dissem. eh, Carles, eh, gràcies per estar ací. Recordem el nom del llibre, Mi tío i el misteri sí. de la caracola, en la col·lecció El duende verd, uh -huh. d'Anaya. D'Anaya. Moltes gràcies i ens veurem l'any que ve. <laughs> Segur, que Segur que sí. <laughs> gràcies. Gràcies. Ah.